Hola a tots, bé, una pastilla més informativa de les que fem nosaltres normalment, ja ho sabeu. Bueno, en qualsevol cas, avui parlar-vos d'una marca emblemàtica que es diu Gregory. Gregory és un fabricant de motxilles, és un fabricant de motxilles nord-americà i que sempre ha fet un producte que es caracteritza bàsicament per la seva gran qualitat. És un producte dissenyat i molt ben desenvolupat per una sèrie d'equip de gent que, francament, el que fa és caminar per aquestes muntanyes del món, i el que volia en definitiva és presentar-vos un parell de motxilles que valen la pena. Una és de dona, que es diu Jade, i una és d'home, que es diu Z45, d'acord? Tant una com l'altra, en qualsevol cas, només variaria una cosa, és que aquestes són 45 litres, la motxilla Z45, com el seu nom indica, són 45 litres, i la Jade en són 40. És una motxilla d'1 quilo 750 grams, i en el cas de dona és una motxilla d'1 quilo 650 grams. Expliqueu-vos 4 detallets que es repeteixen amb les dues motxilles i que són interessants i que val la pena que tingueu en compte. És una motxilla òptima per a trekking, el litratge és un litratge molt equilibrat per portar tot allò que podeu necessitar a l'hora de fotre trekking una sèrie de dies a la muntanya, i us diria qualsevol tipus de muntanya. Particularitats interessants, doncs la seva esquena, com no, una motxilla que té una particularitat, és que ventila francament bé, però que el seu sistema de subjecció és efectiu, funciona molt i molt bé. Com ho aconsegueixen això? Ho aconsegueixen, doncs, tenint en compte que podem regular la mida d'aquest cinturon. Què vol dir? Com que no tots tenim la mateixa mida de cadera, tindríem fins a 3 talles, S, M i L, de manera que depenent de lo gran que tinguem la zona de cadera ens la podem personalitzar, d'acord? Una altra cosa a tindre en compte, és una motxilla que la tapa no va cosida a la base de la motxilla. Això vol dir que sempre que la omplim fins a dalt, sempre la podrem tancar, d'acord? I això, ja ho sabeu, per als que feu muntanya, és una de les coses a tindre en compte interessants. Què més té d'interessant? Doncs és una motxilla que té una obertura lateral que ens permet accedir a l'interior de la motxilla, a la zona que vulguem, d'acord? I això ens permet no tindre que buidar tota la motxilla cada cop que busques alguna cosa que resulta que ho portes aquí dintre en el fons, d'acord? Està fet amb un teixit molt equilibrat entre resistència i pes, i sobretot és que és molt hidrorepel·lent. Funciona molt bé. Una cosa que sembla una tonteria i que realment a mi m'ha funcionat francament bé, que és aquesta mena de butxaca feta amb licra a la part frontal. És una butxaca feta amb licra molt elàstica que quan m'he tret la jaqueta de gore, quan m'he posat la meva motxilla, etc., la col·loques aquí dintre i queda molt ben agafada, la tinc sempre a mà i funciona, d'acord? Res més, destacar sense cap tipus de dubte el seu confort. Jo l'he portat molts dies seguits, ben carregada a més, amb la seva sortida de Camelback, etc., i és una motxilla que no m'ha decepcionat. De fet, difícilment en canviï jo aquesta motxilla per una altra ara mateix, d'acord? Bé, dius que el que té aquesta motxilla ho té la Jade, que és la de dona, i que en qualsevol cas valdria la pena que vinguéssiu per aquí, traiéssiu al cap i us les miréssiu, d'acord? Res més, fins una altra i continuem explicant cosetes, d'acord? Z45 i Jade, de la casa Gregory. Excel·lent producte. Fins una altra.